Que la setmana passada vam fer una crida als avis i que són espectadors del nostre programa. Doncs ara és el moment d'escoltar-vos al sector de la població que, a més, és la més castigada pel coronavirus. Divendres vam fer aquesta crida demanant que ens enviéssiu vídeos curts d'uns 30 segons gravats en horitzontal i que expliquéssiu com esteu passant el confinament. Doncs aquí en tenim un primer tast. Tinc 96 anys. L'any 36... en tenia 12. Jo vaig passar molta més por per la guerra que el que he passat ara. Per la guerra era molt joveneta, els avions em feien molt por. Quan va començar l'any 36 era molt dur i molt cruel. I ara no. Jo he estat tranquil·la a casa meva, ben posada, fent les meves cosetes. Tanco. Eh? No. Quan torni. I tres, i de vuelta. Vuelta. I sí, estic confinada sola a casa, sense la meva família, que la trobo a faltar moltíssim. Però pel meu bé no pot ser. Llavors el meu entreteniment és pues, fer ball en línia, perquè porto un casal de gent gran i així els hi envio i estem distretes elles. El confinament l'estic visquent sol. I el que aprofito és per escriure cada dia com si diguéssim una columna periodística. Dibuixo, llegeixo, escolto música i parlo molt, molt, molt per telèfon. Soc la Maria, tinc 95 anys i l'any 39 em va explotar una bomba i vaig perdre un ull. I ara... m'agradava molt sortir i ara no em deixen sortir. I aquesta del mig sóc jo. I molts petons i gràcies per fer-ho. Que jo, si moro, vull que em comptin, eh? Que no em deixin així... L'avi que hi ha la porta, va. Vale. Immens el que acabem d'escoltar. Moltíssimes gràcies. Gràcies per seguir-nos, gràcies per estar aquí. Continueu enviant-nos vídeos, nosaltres els continuarem emetent. I, a més de veure com ho estan vivint les persones més grans d'una certa edat, doncs també ho farem amb els més joves, nenes i nens de Catalunya, el Tot es Mou. També volem saber com esteu, com ho viviu. Si ja esteu una mica farts, una mica tips, si heu notat gaire diferència, clar, alguna diferència haureu notat en el fet d'anar a l'escola i sortir i estar tot el dia jugant amb els amics i estar tancats a casa, doncs ens envieu un vídeo de WhatsApp, que vosaltres això ho teniu molt fàcil, 648-235-342, graveu-lo sobretot amb horitzontal i que no sigui massa llarg, això que dèiem, els 30 segons, i que si pot ser que no hi hagi massa soroll de fons, que això ens ajuda després també a parametre-ho. Feu volar la creativitat, sisplau. Esperem les vostres imatges.